Sóc americà I parlo català. Estic aquí amb un convidat ben especial, en Pau Franch. Pau, com estàs? Molt bé, com estem, Albert? Encantat d'estar aquí. Molt bé, molt bé. Pues, Pau, d'on vens I quina és la teva història? Com anem? I mira, jo sóc un jove d'ara 25 anys, d'aquí res en faré 26. De Mallorca. Jovenet. Sí, jovenet. Soc de Mallorca, d'un poble que se diu Sa Pobla, que està en el nord de Mallorca. I bàsicament això som jo, o sigui, vaig començar fent música des de ben petit. Quan tenia 10 anys, mon pare I ma mare me varen comprar un set de bateria. Vaig començar tocant la bateria. I el meu germà tocava la guitarra I tots dos teníem un grup junts I a poc vaig anar interessant-me també per guitarra I teclats, etcètera, etcètera. I la veritat és que després vaig anar a estudiar fora, vaig aparcar una mica de la bateria, me'n vaig endur la guitarra a Salamanca, que és allà on vaig estudiar. I vaig començar a cantar també a Salamanca, perquè clar, acostumat a cantar amb el meu germà, allà me vaig trobar tot sol I vaig dir, m'he d'espavilar una mica, no? I després quan vaig tornar, pues, vaig tenir la sort de trobar a Zoerra, que en aquell temps se deien Onion Rabbits, que es conien ceba, o sigui, Onion Rabbits vendria la traducció mal feta de conien ceba. Que és un plat molt típic d'aquí de Mallorca. I vaig començar a cantar amb ells, feien versions de rock català, de grups tipus Les Ambustos, Sopa de Cabra, clàssics de rock català. I després ja vam començar a fer la nostra música. I fins a dia d'avui seguim fotent-li canya. Molt bé. Molt bé, això ja fa 5-10 anys que ja estàs tocant amb grup I... Sí, amb OR farà 5 anys ara. Molt bé, molt bé. I com es va fundar el grup aquest? Com us veu trobar? Quina és la història? Doncs mira, el grup estava... Bueno, ja, ells ja tocaven d'abans, ja feien concerts I tal per Mallorca. Però és el que te deia, feien versions de rock català, no feien música pròpia. I a un punt, el cantant que tenien abans se'n va anar del grup I a través d'una amistat que tenim en comú, en Fodiu, el bateria del grup, me va telefonar I me va dir a veure si m'interessaria cantar amb ells, perquè estaven cercant un cantant I aquest amic que tenim en comú li va xerrar bé de jo I em va dir a veure si m'interessaria cantar amb ells I tal, I jo encantadíssim. Encantadíssim, cant. Encant. Que a mi les bromes sempre no m'escapen. I d'ahir sí, encantadíssim I fins a dia d'avui. O sigui, vàrem començar durant el primer any que seguíem fent versions I després d'un any ja vàrem començar a fer la nostra música. Molt bé, molt bé. Com feu les cançons? Com trobeu la inspiració de la música? O el teu en específic? Sí, bueno, l'inspiració molt bé en el dia a dia, les nostres experiències diàries. Dic, ostres, avui m'ha passat una cosa, estic d'un estat d'ànim en concret I dic, necessito expressar-ho, necessito treure-ho. I quina millor manera que treure-ho que una cançó. I m'assec aquí en la guitarra, me poses una llibreta I començo a escriure el que surt I vaig descartant idees noves, melodies, etcètera, etcètera. Molt bé. Quina és la teva cançó favorit que has escrit tu? Uau. Això és una molt bona pregunta I complicada de contestar, a més.
Bueno, no has de dir un específic, però pots dir, potser hi ha diversos, no sé. Sí, a Depèn veure. del dia, no? Jo record la primera cançó que quan la vaig escriure vaig dir, uau, temazo, que guai, m'agrada. Va ser a 10.000 metres, perquè és una cançó molt, molt significativa per jo, i jo venc d'una família que mon pare és pilot d'avió, el meu germà també, s'ha començat com aquesta tradició d'aviadors a casa nostra. I a 1.000 metres parla precisament d'això, de volar, de la nostra professió. I sí que és vera que quan... És d'aquestes cançons, jo sempre trob que les millors cançons són les que te surten en 10 minuts. O sigui, dius, sent que he de fer una cançó ara mateix, m'assec, la faig, i en 10 minuts està feta. I aquesta va ser la primera que me va passar això. I li tinc un carinyo molt especial en aquesta cançó, precisament per això. Tenies 10 minuts per fer la cançó abans de pujar a l'avió i vas dir, faré una cançó. No, no te creguis, no te creguis, no. Estava tranquil a casa. Sí que després la lletra de la tornada, la lletra me va sortir a l'avió. Els quatre versos de la tornada me varen sortir a l'avió fent feina. Estava allà un vol d'aquests una mica més llargs, que tens 3 hores allà, pilot automàtic, i estàs així relaxat. I sí que vaig començar a escriure una mica i me va sortir la tornada, la cançó, però la melodia i tal, sí, en 10 minuts me va sortir. Molt bé. Quins jocs has visitat anant amb avió? Que ara que parles d'avions podem parlar de... Sí, mira, ara, o sigui, jo des que vaig començar a fer feina només he fet feina per companyies que fan rutes europees, fan internacionals però europees, no fan transatlàntics. Per tant, els llocs que he visitat se redueixen això en el continent europeu. Vaig fer feina amb Noruega i sí que volàvem molt en els països nòrdics, Suècia, Dinamarca, Noruega... I la feina era portant paquets? O sigui, això ha separat de músic, o no? Sí, sí, això ha separat de músic. Per desgràcia no poden dedicar-nos a la música full time perquè és que és molt complicat, i més a Mallorca, que els grups ara mateix tenim molt poca visibilitat de cara a l'exterior. Mos és impossible dedicar-nos a la música perquè si som, nosaltres en el grup som 6 i si el que guanyem ho hem de dividir entre 6, mos dona per un petit bonus mensual. A part de les nostres feines que tenim, però cadascú té les seves feines a part de la música. O sigui, la música nosaltres creiem que és... O sigui, mos ho agafam com una feina, però és més un hobby que mos està anant molt bé, no? Sí. És un hobby que està donant... Veiem que la feina està començant a donar els seus fruits, però sí que mos és impossible dedicar-nos-hi full time. Sí, sí, sí. Però està molt bé que tenim un hobby que us estima tant i m'encanta, i potser en el futur serà... I vulguis que no, també, és un hobby, però du les seves despeses. Vull dir, els discos no se paguen tots sols. I les camisetes de merchandatge tampoc se paguen tots sols. Els tècnics, com que els ha de pagar, perquè tenim tècnic de so, tècnic de llums, tècnic d'escenari, tot això s'ha de pagar. Per tant, nosaltres, l'objectiu que mos hem marcat és pagar la música amb música. O sigui, a través del que traiem dels concerts, reinvertir-ho en discs, en pagant els nostres tècnics, en pagar tot el personal que va venir per nosaltres, perquè en el principi sí que només érem nosaltres 6, érem els 6 del grup, i anàvem allà i el que mos trobàvem era el que hi havia. Però ara, clar, a part dels 6 del grup, en total, a cada concert som unes 11 persones.
i aquesta gent està, sí que està fent la seva feina i s'ha de pagar també. Ja, clar, clar. I doncs la teva feina és volant i portant paquets, No, fent viatges, no? són vols de passatgers. Són vols de passatgers. Ah, vale, molt bé. O I... sigui, treballant per un comercial o Sí, és privat? exacte. O sigui, Ah, faig una companyia aèria. La part bona és que cada dia dormim a casa, no fem layovers. O sigui, que vale. sempre dormim a casa. Ah. I això me facilita molt a l'hora de fer concerts i tal. Molt bé, molt xulo. Sí, Això sí, també, segur. això seria un somni per molta gent també, no? Treballar per Sí. cabines i poder visitar moltes coses. Ah, doncs deies Norwegian, volies dir la companyia Norwegian. Sí. Ah, vale. Ah, vale, pensava que anaves a Norway, no? A Norwegian. No, no, Ah, no. per l'Europa. Volant hi anàvem a vegades. A Norwegian sí que, o sigui, la companyia sí que a vegades havien de dormir allà, sobretot a Helsinki, però molt poc, molt poc. I ja te dic, o sigui, vaig viure 2 anys a Dublín, això sí, fent feina per Ryanair, una companyia d'Europa. Però sí que la major... Després de fer feina a Ryanair, ja he viscut a Mallorca tot el temps. Vas canviar de Ryanair a Norwegian. Sí, perquè m'oferien viure a Mallorca, que era el que jo cercava. I des de llavors ja m'he quedat aquí. Molt bé. Sí. I amb el Covid, com ho porteu això ara que no podeu fer concerts, o podeu fer concerts però potser és virtual, Bueno, com ho aneu? hi ha mesures de prevenció per fer concerts i tal, amb mesures de sanitat, de seguretat, però el problema que ens trobam és que els organitzadors, o més que res els ajuntaments dels pobles, els governants dels pobles, no se volen arriscar a fer un concert per por a que hi hagi un brot de contagis arrel d'aquest concert. Però, clar, la veritat és que veient que el món cultural s'ha adaptat molt bé a el que són les mesures de seguretat anti-Covid i, en canvi, és qui més està rebent les conseqüències. Que, per exemple, tu pots anar a un bar a fer 2 cerveses a una terrassa i estar 10 persones aferrats un de vora l'altre a la mateixa taula, sense mascareta, sense res, però, en canvi, no te vols arriscar a fer un concert amb el públic separat, cada un a 2 metres i tapant-se amb mascareta i tot. Clar, no té molt de sentit. I s'han organitzat protestes i tal contra això i en suport en el sector cultural, perquè sí que és veritat que nosaltres no mos hi dedicam, però hi ha moltíssima gent a Mallorca que sí que s'hi dedica, que té empreses de so, que munten escenaris, munten equips de so perquè hi hagi concerts, hi ha tècnics que se dediquen en això, viuen de fer de tècnics d'espectacles culturals, i aquest estiu, que és quan més feina hi sol haver, no han tingut feina. Saps? És molt delicat, és molt delicat. I, és a dir, jo m'intento posar a la postura d'intentar entendre que no se vulguin fer concerts i ho puc arribar a entendre, però el que sí que no puc entendre és que no se vulguin fer concerts i després, a segon quin lloc, la gent pugui estar apinyada, dos imatges del metro de Madrid, que és que no tenen cap sentit ni un, que tanta mesura, però després estàs
como sardines, saps? Mm-hmm. No té molt de sentit, però vaja. Molts pensam que més que prendre mesures per prevenir el Covid, el que s'està fent és política i s'està mirant per els interessos polítics de cadascú, dels partits que estiguin governant. Mm-hmm. I tristament, pues, nosaltres que som the people, no? Som el populatxo, mm-hmm. no hi podem fer res. Més que sortir en el carrer i protestar, però yeah. Moltes vegades amb això no basta. Ah. Però ho entenc que sí, és difícil per als que munten els espectacles en persona i que no hi ha feina, però ja es pot dirigir-ho més cap a muntar uns espectacles des de distància, no? Clar, és que és el que s'està fent, o sigui, tots els espectacles que s'estan fent, la gent està en distància del mínim 2 metres entre cadira i cadira, la gent està asseguda, no se poden aixecar. Yeah. Però així tot, molts organitzadors no se volen arriscar a muntar-ho. Yeah. Perquè tenen por que hi hagi un brot, que hi hagi un brot arrel d'aquest concert i després la gent se'ls tiraran al coll. Ja. I no és el mateix, no? Anar a un concert que tothom està allà ballant i tots depenen i en comptes d'estar cada 2 metres no és el mateix, no? És molt estrany. Nosaltres vàrem fer, només hem pogut fer un concert aquest estiu mm-hmm. i clar, la gent, acostumats a estar a un concert que venia molta gent a estar davant i ballar i cantar i tal, a passar a tenir 400 persones davant, així, mirant, que se feia molt estrany. Yeah. Se feia molt estrany, però sí que és vera que mos ho vàrem passar molt bé i sa gent va respondre bastant millor del que ens esperàvem, donades les circumstàncies. O sigui, vàrem posar les entrades a la venda, eren 400 entrades, l'aforament màxim eren 400 persones, i en 2 hores se varen acabar totes les entrades. Això, vulguis que no, és una injecció de moral molt grossa, perquè dius, ostres, maldament estiguem tan malament, la gent té ganes de cultura, la gent té ganes de concerts, d'anar a veure el seu grup i ballar i cantar. Mm. Per molt que se balli a una cadira, és igual. O sigui, nosaltres de damunt l'escenari sentíem la gent de davant nosaltres cantar. I això sempre te reconforta molt, te dona una sensació de dins que no és fàcil descriure-ho. Ja. Yeah. No, és... I som humans, vull dir, som animals socials, vull dir. L'efecte d'estar a casa tot el dia i no veure gent en persona és molt fort, vull dir, hi ha molta gent que no s'hi senta bé, és una cosa mental també, psicològic, vull dir, hi ha molta gent que no volen, no són tan socials, potser, però fins i tot, vull dir, aquesta gent han d'anar fora i veure gent persona a persona i no sempre la família, vull dir, la família és sempre important, però veure altra gent i comunicar o ni tan sols només anar al carrer cap a baix i veure altra gent és necessari, és un necessari humà. Jo conec gent que han tingut problemes d'estar tan a casa que no, psicològicament no és bo, doncs ho entenc perfectament, és cultura, és interaccions socials i connectar amb la música i connectar amb gent. Mm-hmm. Sí. Que no és fàcil. Uh-huh. Però amb tot això també hi ha oportunitat, no? Per
heu desenvolupat la presència online i... Sí, nosaltres som conscients que des de que vàrem començar a fer música, en realitat, estem bastant actius a xarxes socials, perquè som conscients que la nostra generació ja quasi va néixer amb la generació que més mos segueix, quasi va néixer amb un mòbil a la mà, no? Vull dir, les xarxes socials formen part del seu dia a dia. Sí. I crec que és la manera més directa d'estar connectats amb els nostres seguidors. I sí que les xarxes socials són una cosa que li donen molta importància per això, perquè gràcies a les xarxes socials hem estat capaços d'arribar a moltíssima gent que ens ha conegut gràcies a això. I durant els temps de Covid, durant el confinament, que vàrem estar dos mesos i mig, més o manco, confinats, seguíem actius. Maldament no tinguéssim molt de contingut nou per mostrar. Sí que és veritat que vàrem estrenar un single durant el confinament i la resposta de la gent va ser increïble. O sigui, nosaltres ens consideram molt afortunats perquè el públic que tenim no és tant quantitat, però sí que molta qualitat de públic. O sigui, gent molt aficionat, no? El que mos aprecia la gent que ve a veure mos és... Com diríeu... Bueno, a Amèrica no sé si es diu tant, però a Inglaterra sí que es diu molt overwhelming. Overwhelming, sí. És molt. Són superfans, no? Te sents molt estimat. Fer un concert i veure la quantitat de gent que ve a donar-te l'hora bona i a demanar-te una foto i a dir-te m'encanta la vostra música, això és espectacular. Sí, sí. I per xarxes socials ben igual. O sigui, tens una comunitat de gent que són molt fans de tu i del teu grup, no? Exactament. Molt bé. A Mallorca, sé que estàs a Mallorca i m'agrada preguntar d'on són la gent i quina cosa li agrada més del seu lloc. Si hi ha un lloc especial o un secret. No, secret no. A mi m'agrada tot de Mallorca. M'agraden sobretot els mallorquins. Els mallorquins, però... O sigui, hi ha bastantes classes de mallorquins. Jo m'agraden els mallorquins que la seva pàtria és Mallorca. I estic entrant en un tema delicat ara mateix. hi ha molt de política jo aquí enmig. Però sí que els mallorquins que se senten Mallorca com a seva, que xerren català de Mallorca i que se senten molt les tradicions d'aquí, jo diria que és el que més m'agrada de Mallorca. Jo sempre que me demanen dic el mateix. Per jo a Mallorca no és l'imatge aquesta que se ven de cara al públic, de platja, sol i tal. No? Per jo a Mallorca, o sigui, jo he nascut un poble de pagesos, de pagesia, que l'activitat que sempre ha predominat en el poble ha estat l'agricultura. Sembrant moltes patates, cebes, porros, i el meu padrí era pagès. I sí que per jo, l'imatge de Mallorca com a tal, sí que per jo, dins el meu cap, quan dic Mallorca, veig això, veig una terra de gent fanera, de gent treballadora que ha treballat tota la seva vida en el camp i que lluita per mantenir vives aquestes tradicions. O sigui, però jo a Mallorca no és platja, sal i un còctel dins un coco amb una pajita, no. Per jo va molt més enllà que tot això. I això és un 1% de Mallorca. Mallorca és la seva gent.
Són els paratges de la Mallorca de dins, no la costera, sinó la Mallorca interior. I amb el Covid he sentit que hi ha, ara no hi ha tants turistes i està més tranquil. Com ho has notat això? Està bé o...? Està bé, però... Se sent més la gent de Mallorca que ara que no hi ha tant turistes. Això està molt bé i ha estat molt bé perquè quan va acabar el confinament podies anar a una platja que feia moltíssim temps que no anaves perquè sabies que tant mateix no podries passar perquè estaria ple de gent. Sí, i, clar. No? Clar, i podies anar el mes de juny, el mes de juliol a la platja i dir, ostres, això no és el que jo recordava. Te trobes allà tot sol i dius, que guai. Yeah. I, clar, tot és la seva part bona i la seva part dolenta. La part dolenta és que aquí, per sort o per desgràcia, jo diria que més per desgràcia, vivim del turisme en el 100%. O sigui, i dic per desgràcia no perquè no estigui bé viure del turisme, tot el contrari, o sigui, tenim uns recursos que s'han d'explotar. O sigui, tenim uns recursos que està molt bé que se venguin en els turistes i que pugui venir gent a donar-nos de menjar, entre cometes, no? Però sí que el model turístic que hi ha a Mallorca està tot molt monopolitzat. O sigui, no... Ara ha quedat més patent que mai. Estem veient que ara que no hi ha turistes, mos estem morint de fam. O sigui, ara que no hi ha turistes, som la comunitat a Espanya amb més atur, amb el PIB més baix, tot té lo seu, no? I no. Si que no hi ha hagut tant turistes, pues de cara a la gent jove i a la gent que ha volgut gaudir de casa seva, pues està molt bé. Però tenim un model econòmic que ha quedat més que demostrat que no és sostenible una vegada tens una crisi d'aquestes dimensions. I des de diverses organitzacions està començant a lluitar per... Bueno, s'està començant, no? Ja fa molt de temps que lluiten, però s'està lluitant per canviar aquest model, però tanmateix els governants no responen. O sigui, estan molt enfocats a que el model que mos convé és el model que tenim ara i ja ha quedat més que demostrat que no, però vaja. Ja. Tens idees de com es podria canviar-ho? Apostant per altres sectors. O sigui, el sector turístic és bo que estigui explotat. Vull dir, però si invisibilitza molt la cultura, ha quedat molt demostrat que la cultura és de tota la llista de prioritats que té el govern de les Illes Balears, el govern espanyol en general, és el darrer. O sigui, jo invertiria més en cultura, invertiria més en petit comerç, que els petits comerços locals no poden aguantar. O sigui, hi ha hagut molt de comerços que han hagut de tancar perquè no tenien dos bens. Invertir en altres sectors. O sigui, no se pot únicament beneficiar els hotelers perquè no quebrin, perquè l'any que ve venguin més turistes. És inviable. És inviable. No hi ha altres indústries que no sigui turisme que es podien ajudar a pujar, no sé, a Mallorca, sí, no ho sé. A Berlín n'hi ha, però no interessa. O sigui, en el govern segur que no li interessa apostar per aquestes altres indústries, però n'hi ha.
Per exemple, que no, jo no en sé de Mallorca, quin és altre? El que t'ho deia, és petit comerç. Ah, vale. Apostar per els petits empresaris que tenen un negoci, que tenen una tenda, i que... perquè no han pogut tenir obert, per exemple, durant la quarantena. Una persona que té un bar o un restaurant, un poble, no ha pogut obrir, ha tingut 2 mesos o 2 mesos i mig, ha tingut tancat. I així com te dic un restaurant, te puc dir una tenda de... no sé, de juguetes. No? I les empreses que més han subsistit en aquesta pandèmia, les que no s'han vist tan perjudicades amb el tema econòmic, han estat les grans empreses multinacionals que tenen reserves de cash, bàsicament. Sí, és complicat, no? Complicat, és molt complicat, sí. I més una situació com la que estem vivint ara, és que això és una situació sense precedents, ningú s'ho havia vist venir, ningú sap com reaccionar. O sigui, jo, a mi me dona la sensació de que s'estan donant palos de ciego des dels governs, però perquè és que no tenen idea de què fer. I és una pena perquè per així que estaven començant a sortir ja d'una vegada de la crisi i estaven sortint i ara una altra vegada de dins. Ara de dins, sí. Sí, sí. Però vaja. Bueno, ja, sí. Veig que portes una camisa dels Phillies, de Filadèlfia, que l'equip de béisbol de Filadèlfia. Ets un fan de béisbol o has visitat Filadèlfia? No em veig. Quan tenia 13 anys vaig anar amb un programa d'acollida amb una família americana a Filadèlfia. Ah, i vaig estar un mes i a partir d'aquí mos vàrem dur molt bé amb aquesta família i cada any venc a Estats Units a visitar-los i estar 2 setmanes o això allà a Filadèlfia i la veritat és que estic enamorat de sa gent, d'aquesta gent en concret i de... La costa oest dels Estats Units no hi he estat, però la costa oest sí que he visitat, bueno, Nova York, òbviament, Washington, Filadèlfia, òbviament, també, Florida. Ah, sí? Quin part de Florida? Miami. Miami, la fiesta no se termina nunca. Lo que sí que vaig visitar, però no me'n record perquè era molt petit, era Orlando. Ah. Perquè vaig anar a Disney World quan tenia 7 o 8 anys, amb els meus pares i el meu germà. Vaig anar a Disney World i això va ser la primera vegada que vaig anar als Estats Units, això. I què et va fer més impacte a la primera vegada que vas venir? És que no me'n recordo res. No te'n recordo? No recordo res, quasi. Record l'hotel que estàvem, que era enorme i que els meus pares me'l van comprar un disfraç de Spider-Man i el meu germà i jo voltant d'un llit a un altre lluitant Spider-Man contra Spider-Man. Molt bé. Però sí que després, ja quan tenia 13 anys, quan vaig arribar a Filadèlfia per estar amb aquesta família, el que més me va xocar va ser... És una tonteria, però...
clar, nosaltres aquí a Mallorca, a Mallorca, a Espanya, en general, a Europa, està, és a dir, zona residencial i zona comercial està tot molt junt. I aquí a la Pobla, en el nou poble, pues, hi ha quatre cases i el següent edifici és un bar, una tenda de verdures. Sí. I me va impactar que allà no, allà són barri residencial, hi ha cases, pam, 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 i després si vols anar a una tenda pues, has d'agafar cotxe i anar en els complexes aquests que hi ha pues, Acme, TJ Maxx i... Ja, ja, ja. És una manera... Bastant. Sí, sí, ho fan a tot, a tot arreu dels Estats Units. Estan intentant canviar-ho en diversos llocs. Sí, aquí hi ha Eugene sobre, però ja, ho entenc completament. El meu poble també, Gainesville, era zona residencial i després li he d'agafar el cotxe per anar a qualsevol lloc. I una altra cosa que me va sorprendre, pensava que no era així, jo pensava que als Estats Units l'esport més important o que més espectadors tenia era l'NBA, era el bàsquet. I quan vaig arribar vaig veure que no, que el bàsquet, almenys en el cercle que estava jo amb aquesta família, el bàsquet no importava a ningú. Bueno, és que els Sixers no són, no, fa molt de temps que no són. Bueno, ara són millors, però... Sí, ara sí, ara estan millorant. Sí. Però, clar, jo pensava que, joder, el bàsquet allà és religió, pues no, o sigui, me'n vaig donar compte de que allà cada dia se mirava béisbol, béisbol, béisbol. Ah, sí? Ah, sí, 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 Philadelphia, sí. Bueno. Futbol americà també, però de bàsquet no vaig sentir res, tio. I va... Clar, jo jugava bàsquet i quan vaig arribar allà va ser com, uau, aniré a veure Sixers, que guai, però no. Ja, és interessant, sí, perquè per mi l'experiència era és futbol americà d'universitat i després de professional i després ve l'NBA i després el béisbol, perquè vinc del sud, i allà el béisbol no tenen tant afició. Però yeah, és interessant, l'experiència, depèn d'on estàs als Estats Units, ah, hi ha passió de diferents bueno, esports i de tot, no? De tot. Sí. Sí que m'ha sorprendent. Sí que m'agrada molt els esports en general dels Estats Units, m'agrada molt. Sóc un dels meus amics que troba que el béisbol no és avorrit. Jo penso que és avorrit, però això és la meva opinió. A mi m'encanta el béisbol. El trap super entretengut. Tu has estat a partits? Has anat a partits? Sí, vaig anar a veure els Phillies. De fet, l'any que els Phillies varen guanyar la Lliga, vaig anar a unes semifinals dels Phillies contra... Ah, qui era? No ho record, però sí, vaig anar a unes semifinals dels Phillies. Va ser superdivertit. Sí. Ah, i visitaves durant l'estiu, no? I doncs era època de béisbol, i el béisbol durant l'estiu és l'únic esport que tira. Clar. Però anant als partits és divertit, és diferent que mirar a la tele, perquè anant allà és parlant amb la gent, estar allà, l'atmosfera, no? Història, sí. Tenen diferents jocs que ho fan entre mig del partit per entretenir l'audiència. És tot un espectacle. Sí. Ben xulo, ben xulo. I doncs estàs en contacte amb aquesta família i sempre vas a visitar. Intento anar-hi cada any. Enguany no està possible perquè l'estiu passat tenia molta feina i vaig dir, bueno, hi aniré aquest hivern. Però, clar, o sigui, aquest hivern tampoc perquè per tema laboral perquè vaig canviar de companyia i aquest estiu, pues, òbviament no hi he pogut anar perquè per tot el tema del Covid, però vaja, ja espero l'estiu que ve sí poder anar-hi a visitar-los, perquè ja fa molt de temps que no els veig
sent que són part de la meva família, ja. Ja, família, extended family, no? Extended la família de... Exacte. Tipo cosins, així. Molt bé. Sí, sí. Vale. No sé si vols cantar-nos una cançó o fer una mica de música. Aquí, que ara... Tenc la guitarra aquí. Si vols tocar. No sé, no, no sé com sortirà ara amb el, amb el YouTube i tot això, però potser sí. Ja ho veurem, no sé. Amb l'àudio. Tampoc sé bé que tocar, no? Sí. Faré, faré... Val. Faré Llums de Ciutat, que és... Vendria a ser com la segona part de 10.000 metres. O sigui, la vaig escriure quan estava a Dublín. O sigui, els paratges que me varen inspirar varen ser a Dublín, que a Dublín fa molt mal temps sempre. Sempre blau, fa molt de vent. Yeah. I estant allà a la casa on vivia, vaig pensar, ostres, que tant tan de bo poder estar a Mallorca tota la vida. I hi ha una estampa que m'agrada molt quan arribes de... quan arribes a Mallorca amb avió de nit, que veus tot il·luminat amb llumets de pobles i de Palma, i aquesta imatge m'agrada molt i me va ajudar a inspirar-me per aquesta cançó. Va. De vegades, Senyor, quan no tenc la meva i de fora plau, quan estic lluny fem un fet tan fort, m'imagino en tu per sentir-te a prop. I arribo volant i veig els llums de ciutat. I és aquí, allà on vull quedar. Qualque cosa tens que m'atrapa l'ànima. I és aquí, allà on vull estar. Qualque cosa tens que m'atrapa l'ànima. De vegades, Senyor, però Senyor com eres, no t'he conegut. Com és el meu predit, me va xerrar de tu. Quan eres més pura, com ara jo te vull. Vinc volant i veig els llums de ciutat. I és aquí, allà on vull quedar. Qualque cosa tens que m'atrapa l'ànima. I és aquí, allà on vull estar. Qualque cosa tens que m'atrapa l'ànima. I és aquí, allà on vull quedar. Qualque cosa tens que m'atrapa l'ànima. I és aquí, allà on vull estar. Qualque cosa tens que m'atrapa l'ànima.
els atents que m'atrapa l'ànima. Uau, uau, molt bé, Pau. Quin veu i quina passió que tens tu, molt bé. I doncs aquest era el part 2 del 10.000. Sí, crec que seria entre 10.000 metres i article salat, devia-se com un mix, perquè article salat xerra molt de senyorança cap a Mallorca. Bé, més que cap a Mallorca, cap a una persona que ha hagut de deixar Mallorca, no? Però millor seria article salat canviant el punt de vista, sinó seria el punt de vista de receptor i sumant un poc d'aquest punt de vista de 10.000 metres d'arribar volant. Sí, a mi m'imaginava veient el que és bonic, a Mallorca, i del nit, sí, ja puc imaginar-ho. És una passada, la veritat. Molt xulo, molt bé. Doncs gràcies, Pau, estar aquí amb nosaltres un moment. Un plaer. I com poden seguir-te la gent? I tens un projecte nou que sortirà? Tenim ara, estem gravant un disc. Estem gravant el tercer disc, que esperam que pugui sortir per abril, més o menys, i tant de bo pugui sortir, perquè amb tot això del Covid és molt complicat fer afirmacions de llarg plaç, perquè tot canvia molt i molt ràpid. Però sí que estem fent feina ja amb el tercer disc, estem a l'estudi gravant, i tant de bo pugui sortir aviat, perquè consideram que serà un bon disc. Serà un bon disc i ens fa moltes ganes mostrar-ho ja. Molt bé. Com poden la gent seguir-te? Quina és la plataforma millor? Ja ho he dit abans, estem molt actius a xarxes socials, sobretot Instagram. Si ens volen seguir en el grup, és @orgrup, /grup, i Facebook, orgrup, i Twitter, igual que és Instagram, or/grup. I publicant tot el que anem fent per allà, si ens surt alguna data d'algun concert, també ho publicam tot allà, i per allà ens poden seguir. Molt bé. Molt bé, doncs gràcies, Pau, per estar aquí i una cançó ben bonica i un temps ben bonic, tot junt. Moltes gràcies, Albert, gràcies a tu. Això ha estat un altre episodi de Fora de Catalunya, família.